L'heu vist passejant per Alcoi, pel barri del Partidor i el carrer Sant Nicolau, amunt i avall, i m'he trobat amb les cares d'aigua. Sempre m'han agradat i m'han intrigat eixos rostres que decoren les canals i les façanes de les cases. El seu significat potser està relacionat amb alguna atàvica creença referent a esperits, genis i rostres d'aigua que des de les canaleres de les façanes protegien els habitants de la casa.